Hola a tothom! Us agrada el cinema? Avui parlarem sobre una pel·lícula que està soterrada, amagada dins uns grans catàlegs de les plataformes. Estic parlant de El Abismo Secreto. Quedeu-vos! El Abismo Secreto, The Gorge en anglès, és una pel·lícula de Scott Derrickson, d'aquest any 2025. Scott Derrickson és un director fantàstic que està creant una filmografia molt impressionant. És el creador, per exemple, de Black Phone 1 i 2, Sinister, amb què ho va petar, i després també de Doctor Strange. Per tant, una filmografia molt interessant. I aquesta pel·lícula també és molt interessant. Els protagonistes principals són Miles Teller, Regolinchi, i realment l'estrella de la pel·lícula és Anya Taylor-Joy. Uf, que guapa! De veritat, que guapa! I que bona actriu que és! Realment fantàstica! Davant dels antecedents d'aquest director, podríem pensar que és una pel·lícula de terror, però no. És una pel·lícula còctel, que dic jo. És una pel·lícula amb una barreja de molts gèneres. Tenim acció, tenim pel·lícula romàntica, tenim pel·lícula fantàstica. I clar, aquest balanç inconnexe potser pot donar certa confusió, però és molt entretinguda. Em recorda moltíssim a una pel·lícula de sèrie B que es diu Overlord, que combinava Segona Guerra Mundial i Mad Doctor. Molt interessant també. Si ens fixem en l'argument, són dos francotiradors de diferents països que han de vigilar aquest abisme. I dins aquest abisme hi ha un misteri, hi ha uns secrets que s'aniran desvetllant durant la pel·lícula. El guió és molt ràpid, molt àgil, aquesta combinació de gèneres li escau, ho enllacen molt bé, i el que més impacta, almenys veig la meva opinió, és l'imaginari. La segona part de la pel·lícula, el tram final, té un imaginari molt ric, fantàstic, i que es troba pobre. Jo en vull més. Realment et quedes amb ganes de saber més detalls d'aquests misteris i de tot el que sorgeix de dintre. No vull fer spoilers. Per tant, fans del cinema fantàstic, fans d'Anya Taylor-Joy, fans de l'entreteniment pur, sense cap predisposició a reflexionar en excés, realment un imaginari fantàstic us trobareu en aquesta pel·lícula The Gorge, l'abisme secret. Recomanable. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins al proper vídeo.